En tenim moltes de normes i reunions a l'escola. Bueno, insuportable. I moltes vegades falta temps per al debat pedagògic, temps per consensuar, temps per compartir aquest significat d'escola que volem. Sí, mira, necessitem... A l'escola no li poden ploure només col·leccions d'experts i només poden ser... La gent no pot ser només experta en això o en l'altre. Necessitem que hi hagi més saviesa, que és la suma de l'expertesa amb la humilitat i amb la generositat. Això és el que necessitem. Confiança, positivitat i menys pluja d'experts, més saviesa, intentar recuperar una certa senzillesa i enfrontar aquests reptes, que són reptes nous per a la societat, que són reptes que tots, diguem, ens fan un cert respecte, eh? Des d'una certa confiança.